Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dimecres 10 d'abril. Comencem parlant-los de Dibu, un gatet siamès que ha estat rescatat per Proansu. Aquest gatet siamès de tan sol any i mig li diuen Dibu i va ser rescatat per Proansu a punt de morir. El pitjor de tot és que té família i, tot i obligar-los a anar al veterinari i abonar les primeres factures, decidiren desentendre's de l'animalet. Des d'aleshores, la protectora es va fer càrrec i encara està ingressat al veterinari. Tot i això, estan esperant els resultats, però de moment l'han tingut que buidar diverses vegades perquè, segons ens diuen des de Proansu, s'ofegava literalment. Això sí, està testat i és negatiu en fermetats. És per això que des de la protectora demanen ajuda perquè les despeses seran molt elevades. Així que si volen col·laborar amb Proansu poden fer un donatiu directament a @proansu/protectora sueca, també a través de Bizum, el compte de Caixa Popular o per PayPal. I es parlem ara de la inauguració de l'exposició de pintura que tindrà lloc demà. Demà dijous a les 6:30 de la vesprada tindrà lloc la inauguració de l'exposició Els anys pintats, de Daniel Tomàs. Així, a partir de demà i fins el 21 d'abril podran visitar-la en horari de 6:30 a 8:30 de la vesprada a l'Espai Moret de la Sala Esportxeig. Avui, durant els pròxims dies, tindrem un horatge estable i assolellat. Pel que fa al vent, avui bufarà de mestral puntualment moderat i anirà encalmant tal i com passen els dies. Les temperatures continuaran sense canvis importants fins al cap de setmana, on superarem de nou els 26 graus. I passem a més coses. El dissabte va tindre lloc al pavelló de les Oliveretes l'últim partit a casa de la temporada del club de bàsquet sueca Vidriola Immobles. El club bàsquet sueca Vidriola Immobles aconseguí una nova victòria davant dels jovents Leliana, tercer classificat, on els de Cristian Crudeli demostraren la seva recuperació i la intensitat ofensiva que els permet afrontar l'última jornada de Lliga amb tranquil·litat, i un dels jocs de descens en la novena posició. Els primers minuts de l'encontre foren dominats per l'equip sueca amb més concentració i encert que els visitants. L'encontre era molt disputat, ja que els de l'Eliana es jugaven molt per tal d'intentar aconseguir la segona posició. Al segon quart, l'entrenador sueca dona entrada a tots els jugadors de la banqueta per tal de mantenir la intensitat defensiva i controlar el ritme del partit, arribant al descans amb un empat 30-30. El tercer quart començà amb intercanvi de cistelles sense que cap equip aconseguirà diferències al marcador. Els de Cristian Crudeli es mostraren més efectius i aconseguiren distanciar-se al marcador, avantatge que es mantingué a la fi del quart. Aquesta part fou molt igualada i emocionant, amb un públic que no deixà d'animar al llarg de tot l'encontre i que va espentar l'equip sueca davant la reacció visitant, arribant a la fi del partit amb un 61-55. Al descans del partit de Lliga EVA del primer equip van donar per conclòs el campus de Pasqua 2024 amb l'entrega per part del president del club Miquel Furió i el regidor d'Esports Julián Saez del diploma acreditatiu i la tradicional mona de Pasqua. Abans del partit es va guardar un minut de silenci en honor al pare del segon entrenador, Moi Sancho, i de la mare de la jugadora del sènior femení, Carmen Savalls. I seguim amb esports. El Trinquet va acollir el divendres dues partides de pilota. Com cada setmana, el divendres passat, el Trinquet Municipal Eusebio va acollir dues partides de pilota. En la primera, victòria de Xispeta i Rosendo contra Joan Rodrigo i Àngel Gaspar, de Torrent, 60-35. Pel que fa a la segona, a la que pertanyen aquestes imatges, Joan Orx i Rubén es van imposar a Abel i Pere Buigues, 60-55.
I fins ací l'informatiu d'avui. Es deixem a continuació amb una nova entrega del programa Saludem-nos. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu.